Jordi Sargatal, des que ocupa el càrrec de director de Medi Natural del Departament de Territori i Habitatge, Transició Ecològica, que lidera la consellera Sílvia Paneque, ha realitzat la primera visita al Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. En les seves declaracions ha estat molt clar, dient que no veu viable els parcs eòlics de l'Albera i, pel que fa als marítims, pensa que primer cal veure els resultats de la prova pilot que es vol fer a la Badia de Roses. La meva consciència ambiental és la mateixa de sempre. Ara també hem de ser molt conscients de que ens cal energia, que l'Empordà bufa una tramuntana com avui, que és mal guanyat no utilitzar-la, ara s'ha de fer bé. Sí, abans de, evidentment, jo no em posaria cap a l'Albera o en llocs residuals de l'Albera, però abans els posaria al polígon de Vilamalla, a tocar l'autopista, en llocs que ja estiguin degradats. Mirem de no empastifar el paisatge, o sigui, hem d'aconseguir energia neta, però hem de mirar que amb els molins i els parcs fotovoltaics no empastifar el paisatge, però l'energia ens cal. Hi ha també el tema del parc marí, que en aquest el més coherent hagués estat ja d'entrada fer una petita prova per mirar què passava, quins efectes té, abans de que les empreses vagin dient que en posaran 50 aquí i 60 allà. Ha de ser l'administració que faci les planificacions, que faci la prova, una prova molt honesta, per saber realment els efectes que té. I en aquí tots hem de sotmetre'ns a la prova, és a dir, si cada dia mata milers d'ocells, si no queda cap balena ni cap dofí amb 500 quilòmetres, voldrà dir que el molí fa efecte. Si això no passa, ens ho hem de pensar bé, posar els justos, però sense afectar, o amb el mínim afectació del paisatge i la mínima afectació de la biodiversitat. Això ho tinc claríssim i espero que tinc molts amics per un cantó i per l'altre, que també és una cosa curiosa. Hi ha molts amics molt contraris al parc i, en canvi, hi ha veus potents i que respecto molt de l'ecologia, com Ramon Folc, Jaume Terrades, que diuen que s'ha de crear energia neta perquè l'efecte de la costa amb el canvi climàtic serà molt pitjor que el possible efecte d'un parc eòlic marí. Per tant, tinc amics de dos cantons, espero no enfrontar-me amb ningú i jo sóc el mateix i, per tant, espero poder ajudar a que es facin les coses al màxim de ben fetes possible. Sargatal també es planteja impulsar l'Agència de Natura per reactivar els espais naturals protegits del país, com és el cas del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. Hi ha una feina feta de fa temps que l'ha impulsat molt Marc Vilou, que és el director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural, que s'està treballant de fa temps, de fet es va aprovar fa uns anys, fa molt temps que se'n parla, i cal crear una agència de natura, igual que l'Agència de l'Aigua, per poder tenir una certa flexibilitat amb la gestió dels parcs, poder ser més eficients amb la gestió de la biodiversitat. Aleshores, aquesta agència, ara ja estem en el tram final, ha estat a exposició pública, hi ha un tram ara de que la gent pugui dir, tothom pugui dir la seva, i esperem que abans a començaments d'any s'aprovi, durant el 25 pugui ser efectiva totalment, i això farà un salt important a la gestió dels parcs i de les espècies. Per tant, amb això és el que hem de fer, que aquest parc, per exemple, dels Aiguamolls, que ara fa 40 anys, puguem fer una embranzida que li convé moltíssim, i també els altres parcs, evidentment, i que siguin això, que siguin aquests autèntics aparadors de la política ambiental dels governs. Sargatal ha treballat des del 2018 com a director tècnic de l'Estany, d'Ivars i Vilassana i va ser durant més d'una dècada director del Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà entre 1984 i 1998, justament després que la zona fos declarada un paratge d'especial protecció. També va ser el director de la Fundació Territori i Paisatge, vinculada a l'extinta Caixa Catalunya, entre els anys 1998 i 2009.